Benvinguts al canal Luca Tubi. Si m'adoneu 10.000 likes us faré aquest cubo Rubik. Avui us ensenyaré tota la meva col·lecció. Aquest cubo Rubik que l'has de posar quadrat, ¿vale? Aquest que l'has de fer però que té 10 cares. Aquest que l'has de deixar sense ninguna cara feta i sense ningú color en una cara, en totes les cares. Aquest és el normal, aquest hem de treure les peces i posar-les bé. Aquest l'hem de fer, mira, jo ja sé fer una cara. I ara us ensenyo quasi el més difícil, perquè aquest té 3 puntes i hem de girar aquestes, però com no aconseguim, ara us vaig ensenyar els meus somnis daurats, que són aquest que està jugant a voleibol, aquest que està corrent en una carrera, aquesta que va jugant a pàdel, a veure, aquest que és un cranc. És un cranc. I ara mira,